Aquesta és una iniciativa d'aposta per el compromís amb la vall de soia en general, en la vall de soia i amb soia en particular. És evident, tots ho sabem, que anar a soia requereix passar per el túnel. Evidentment se pot anar per altres vies, però la via normal, la via fàcil, la via més transitable és anar per el túnel, i aquest túnel és de peatge, i aquest peatge és el més car d'Espanya, 1,65 euros per quilòmetre. Per tant, davant d'aquesta situació que genera un greuge comparatiu, perquè genera una desigualtat entre els ciutadans de Sóller i la resta de ciutadans de Mallorca i de les Illes Balears, que per sortir de fora del seu municipi no han de pagar un peatge, entenem que aquesta situació s'ha d'acabar, i per tant la nostra iniciativa és que se produeixi el rescat de la concessió i que això ja estigui pressupostat i que hi hagi una col·laboració del govern, perquè és cert que la competència sobre aquesta qüestió és del Consell Insular de Mallorca. Això no ho negarem, però també és cert que el govern de les Illes Balears està implicat en la qüestió. Per què? Perquè el govern de les Illes Balears paga una subvenció als ciutadans de Sóller perquè tinguin un preu més barat per aquest peatge. Concretament, vàrem fer una pregunta escrita en el govern sobre quant de dobbers dedicava en aquesta qüestió, i me va contestar que l'any 2014 s'havia dedicat 1,5 milió d'euros. 1,5 milió d'euros. Per tant, és evident que si se produís el rescat, el govern hauria de pagar 1,5 milió d'euros cada any de subvenció. Per tant, la nostra proposta és que hi hagi aquest compromís anual que està posant ja el govern per subvencionar, és a dir, no hi ha cap increment en els costs en el final, perquè en lloc de donar-ho com a subvenció, ho doni com a ajuda, col·laboració per al rescat de la concessió, el cost serà exactament el mateix i aconseguirem que efectivament els ciutadans de Sóller no siguin un ciutadà de segona, de Sóller, de Fornalutx, etc., no siguin un ciutadà de segona que han de pagar per sortir del seu municipi.